Ben trobats a Sintonitza Europa. El present vídeo es podria titular també Amb un parell, i m'explicaré. Resulta que el 1 de juny de 2021, ja fa uns mesos, es va adaptar el reglament intern de l'Agència de Protecció de Dades, es va adaptar al Reglament Europeu de Protecció de Dades de 2016. Això ens porta a tenir seriosos dubtes sobre l'anterior reglament i sobre tots els procediments sancionatoris oberts des de 2018 com a mínim. En aquest nou reglament intern es crea la figura del president, sense funcions sancionadores, i també la del subdirector general de protecció de dades, a qui se li doten a aquest càrrec sí d'aquestes facultats sancionadores, que ja no són, doncs, facultats, cosa del president. A més, en la disposició addicional única del present nou reglament, que va entrar en vigor el 2 de juny, es suprimeixen els òrgans directius de l'agència. Es suprimeix la figura del director, es suprimeix la inspecció de dades i també el Registre General de Protecció de Dades. No estem davant del cas, com vèiem en el Consell General del Poder Judicial, que els anteriors consellers estan en funcions perquè no s'han nomenat els nous, però els càrrecs continuen existint. En aquest cas, els càrrecs estan suprimits, ja no existeixen. En la disposició transitòria única se'ns diu que serà el president qui ha de validar provisionalment i organitzarà l'estructura de l'agència. El president, recordem, no ha estat nomenat. Doncs bé, la cospedalista directora de l'agència continua exercint el seu càrrec, el sou i el cotxe oficial inclòs, i el que és pitjor, resolent i sancionant. Ni tan sols el proper president, que no ha estat nomenat, podria exercir aquesta tasca, però l'important és estar i gaudir del poder que et dona el càrrec. Jo ja soc vell, però quan estudiava dret, allà al segle passat, a això se li deia prevaricació i malversació de béns públics. En fi, i a més, continua representant-nos a Europa com si la cosa no anés amb ella. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriveixis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.